Sovint, a vegades perdem la noció de per què els teatres d'òpera són tan importants a les ciutats del món. Fixem-nos. Milà, Múnich, Londres, París, Nova York... Són ciutats on el desenvolupament industrial i econòmic és tremendament important. Una òpera, més enllà del seu valor cultural, és indubtablement un símbol i un indicador de com de desenvolupada està la seva societat. El coneixement, la intel·lectualitat, la capacitat d'obrir la ment a descobrir noves propostes... Això és el que des de fa 171 anys és el Liceu. Per aquesta raó, la societat industrial d'aquesta ciutat va decidir que volia continuar desenvolupant-se i va decidir que un teatre d'òpera era necessari pel coneixement i per la ciutat, i evidentment per tot el país. No hem de perdre mai aquesta arrel per saber per què un teatre d'òpera és important. I ara, a l'any 2019 i el 2020, en aquest moment de la reconstrucció del Liceu després del fatídic incendi de fa 20 anys, en aquestes centenàries parets, l'art continua més viu que mai. La tradició, ho veiem aquí darrere, però la modernitat i la tecnologia situada aquí dalt de l'escenari. Aquest contrast entre tradició, algú podria dir anacronisme, però l'evolució, el coneixement, la tecnologia dalt d'aquest escenari és el que ha d'esdevenir aquest teatre d'òpera d'aquí en endavant. Però no només això. Avui dia, els teatres d'òpera, on la música, on les veus, on la bellesa és tan rellevant, no pot quedar només dedicat a uns quants, sinó que l'obligació d'una estructura i d'una institució cultural com el Liceu necessita i té l'obligació de traslladar aquest coneixement a totes les capes de la societat, a tot el sistema educatiu. Tothom té dret a poder gaudir i a poder disfrutar i a poder obrir la seva ment i obrir les seves capacitats cognitives a través de l'òpera. I per tant, des d'aquest punt de vista, també aquests 20 anys ha de servir, ha de ser útil per poder desenvolupar tot aquest projecte educatiu, tot aquest projecte social. Per tant, la bellesa, la tradició, la modernitat tecnològica i el servei a la societat i a la ciutadania són termes claus per poder tirar endavant aquest projecte. I aquest projecte, evidentment, les administracions hi juguen un paper molt i molt, molt important. Però, igual que fa 171 anys, una societat civil industrialitzada va creure que per seguir sent avançada necessitava un teatre d'òpera, creiem que hem de reenganxar, com estem fent durant tots aquests anys i com s'ha seguit fent, a institucions, a empreses, a gent benefactora, perquè segueix apostant per el que, sens dubte, és un indicador important de desenvolupament econòmic, social, intel·lectual i cultural d'una societat com és la de Barcelona i com és la de Catalunya. I és per aquesta raó que sol·licitem, que demanem, que la gent s'assumi, que participi, que formi part d'aquesta institució i que plegats la fem créixer i ajudem a fer créixer a tot allò que l'envolta. Per tant, esperem que tothom se senti còmplice del Liceu i que ens doni suport a tirar endavant el projecte.